Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. La casa d'acollida El Xiprer a Tortosa es va fundar l'any 1995 amb tres germanes de la comunitat de les Filles de la Caritat de Sant Vicenç de Paül. L'objectiu és acollir a persones sense sostre durant uns dies i oferir-los aigua calenta, menjar i lloc on dormir. Maria Teresa Andrés és una de les responsables d'aquesta casa. La finalitat és acoger a persones per distintas necesidades. Algunos son temporeros que vienen a las campañas, pues a la fruta, a la naranja, a las olivas, pues a recoger todo esto, ¿no? Y otros vienen pues buscando a veces otro trabajo. Aquí los que pasan son han pasado de con distintas necesidades e intenciones. Pues buscar trabajo en ha habido gente que hemos conocido que encontraron trabajo en las obras, en la construcción, se han podido emplear en otros sitios y esta es la principal finalidad de que no duerman en la calle, que tengan una noche o dos o tres digna como personas porque tenemos que valorar que son personas y cenan, bueno, esto es una necesidad urgente, ¿no? Durant la pandèmia no s'han pogut acollir persones a la casa, però igualment han oferit serveis de neteja, dutxa i menjar. Ho explica Mercè Forgas. De totes maneres, nosaltres durant el dia estem obertes amb altres necessitats de la gent, com són pues, algú que et demana per venir-se a dutxar, o bé si li pots rentar la roba, si et demanen una manta perquè ara ja comença a fer fred i hi ha algú que dorm al carrer, has d'inclús matalassos, també et demanen, en fi, coses d'aquestes així. Així que ara fem aquest servei. Ara, després de 26 anys, Maria Teresa i Mercè marxen de la casa d'acollida perquè la comunitat no ha aconseguit un relleu. Les germanes marxen a Barcelona, però la casa El Xiprer continuarà amb la seva activitat i dependrà d'un patronat.